I si és català i no tenen, millor. Vale, família! Bueno, bones tardes, totes i a tots. Anem a començar. Votat 195. I dient que anem canviant i restant dies. Enric vos posarà els dies que queden. Primer que res, agrair que esteu aquí, que es comencen les bones hores i, bueno, mos han retallat com tots els estius que portem. Lo temps tindrem mitja hora, no mos importa ja. L'important és que tot el que estem fent està arribant més lluny del que la gent se pensava. O sigui, la notícia no es queda només aquí, no és un tall de carretera per a quatre que van. Serem a la millor una trentena de persones, però les notícies, gràcies als nostres companys, arriben més lluny. Hi ha gent que està fent el seguiment de lo que esteu fent. I això que esteu fent és un reconeixement de la constància i de l'espírit que realment té la gent, que té dignitat, i així ens ho diu. Nosaltres tenim dignitat. I nosaltres, quan alguna cosa no està ben fet, ho diem. I tant mos dona dir-li a un color o a un altre, a una bandera o a un altre. Nosaltres diem, mos estan tractant de tontos. Hem anat a Burgos i hem creat una unió de plataformes. Totes les plataformes que estan, que ja han acabat i continuen cobrant, les que estan a punt d'acabar i les que no queda, i les que queda una miqueta, estem junts i units perquè la gent sàpiga la veritat. La gent sàpiga que mos estan enganyant. Anem a començar en un minut de silenci. Lo fem per aquesta persona de Torreblanca. Sí, bueno, comentar els accidents que hem tingut esta setmana. Dilluns, prop d'on fem el tall en posta, la corbeta que hi ha per entrar en posta. Un altre. 7:30 de tarda, una furgoneta va volcar, possiblement va donar la curva en massa velocitat, vés a saber. I el dimarts, aquí a la Ràpita, 7:30 del matí, la mateixa hora que fa 3 setmanes va morir el mossèn, també vam tindre un accident d'una sortida de via. Són els accidents que hem tingut més pròxims aquí, però sapigueu que ayer, a les 8:30, entre Torreblanca i el Claret Xivert, sabeu que sempre vos anem nomenant este tram, hi ha un restaurant olímpic, pues bueno, la desgràcia va tornar a passar allí. Un jove, sembla que són 43 anys, veí de Sagunto, va impactar frontó lateral, o sigui, un camió no va agarrar pel costat, i estem parlant d'una víctima més a la carretera. Penseu que estem atravessant unes dates que setmana sí, setmana no vos estem comentant fets tan lamentables com aquestes morts, però mireu el que falta, 578 dies. Penseu que durant aquests 758 dies, desgraciadament, tots aquests fets que estem comentant aquí i les morts que sempre tenim a la carretera, desgraciadament s'aniran passant. Vale, vale. Anem a fer un minut de silenci per este jove de Sagunt. No cal, que ve aquí la mare. Dir-vos que al Congrés dels Diputats se van aprovar els pressupostos generals de l'Estat del 2018 i dins d'aquests pressupostos hi havia una partida per a desviar el trànsit de camions d'una manera o altra, no sabem exactament fins a quin punt arribava les bonificacions, i també una petita part per al trànsit intern. Respecte als veïns, en una certa gratuïtat, que en teoria tenia que aplicar-se l'1 de gener perquè aquests pressupostos ja estaven aprovats
l'any passat. Però referent a això, sapigueu com ha anat esta setmana el Congrés dels Diputats que Mariano mos ha deixat? No s'ha mort. I encara que aquests pressupostos s'hagin aprovat al Congrés dels Diputats, sapigueu que en teoria se tenien que aprovar després al Senat el dia 20. El dia 20 d'este mes se tenien que aprovar aquests pressupostos per fer-se efectius. Resulta que al Senat la majoria la té el Partit Popular. I és possible que aquests pressupostos no s'aprovin. I on si els pressupostos aprovats al Congrés després passen al Senat i no s'aproven, tornen a passar al Congrés dels Diputats. Però, com sabeu, al Congrés dels Diputats han canviat de govern. Ja no està el Partit Popular, ara està una coalició de molts de partits, entre ells tots els que van presentar i han presentat esmenes i els han tombat. En teoria, quan arribin una vegada els pressupostos que queden tombats al Senat arriben al Congrés, tindran que agarrar els mateixos que van dir que no els aprovaven per defensar-les i aprovar-les d'una manera que els vagi bé a tots els partits del nou govern que ara estarà a Madrid. Resumint, tal com van les coses, possiblement anirà passant el temps i aquest estiu els camions igual aniran passant per aquí i els veïns tampoc podrem tindre aquesta gratuïtat. Però el més important és de la manera que s'han posicionat tots els partits que ara entraran al govern. Per dir-vos algo, el Partit dels Socialistes del País Valencià està per la gratuïtat, Compromís també, Esquerra també. En teoria, tots aquests partits que ara estan... I el Partit Popular també. Ara que pot ser, ara no poden dir que no estan en compte, que no estan per la gratuïtat. En teoria, ara que es farà el nou govern a l'estat espanyol, tots tindrien que defensar la gratuïtat de l'AP7. Penseu que hi ha esmenes de Compromís que estan dient que se fiquen accessos a tots els pobles més pròxims a l'AP7. I ara vos ficaré un exemple molt pràctic. A Vinaròs sabeu que tenim l'accés de l'AP7 tocant Ulldecona. I hi ha un tros que l'AP7 va paral·lela a la 340. I si passeu per ell vos fixareu que l'hospital està a poca distància de l'autopista, però per anar d'allí a l'hospital te toca anar o a Peníscola o te toca anar a casa Ulldecona. Però el més fàcil seria crear un accés prop de l'hospital que, claro, en cas d'accident estalviaria molt de temps, però també donaria més possibilitats a la gent de Vinaròs, Benicarló, Alcalà de Xivert també passa pel costat, així successivament. Però aquí no tenim el Compromís i sapiguéssiu que el Montsià no té cap accés ni d'entrada ni de sortida directe. És el punt de tot el llarg de l'AP7 que els punts d'entrada i sortida estan més lluny. Ho estem reclamant que els que tinguin que presentar esmenes d'aquí als pressupostos de Madrid que també incloguin aquesta entrada i sortida al Montsià i que vagin mirant a tots els llocs de tot Catalunya on fa falta aquestes entrades i sortides. Vos ho estem dient, té més força un centre comercial prop de Barcelona que li han fet una entrada i sortida que possiblement una comarca com pot ser la del Montsià. Dir-vos també que esta setmana l'Ajuntament de València, després de la concentració que vau fer els veïns fa dues setmanes, ha aprovat ja l'APSA gratuïta, com nosaltres la volem, lliure i en càrrec als pressupostos generals de l'Estat. També s'han sumat Burjassot i dos ajuntaments més. És el que nosaltres volem. És que, com la gent d'aquí, els polítics d'aquí no ens escolten, que almenys la gent d'allà faci la seva feina. I és més, en Palma, el que deia Llorenç, sabeu que tenim els contactes amb els veïns de la Nacional 1, els de Burgos, i ahir el Partit Socialista ha dit, bé, quasi sempre ho ha dit i sempre ho diu, que l'AP7, quan s'acaba, em sembla que és el novembre,
L'APU, al novembre, sempre han dit que ells aposten perquè sigui gratuïta. Doncs ara que estan al govern, volem que sigui gratuïta la d'ells, perquè després, si la d'ells és gratuïta, després la nostra també serà. I una cosa molt important abans d'anar-me'n. Sabeu que tots estan apostant... Bueno, anar-me'n d'allà. Sabeu que tots estan parlant de la vinyeta. Hasta el nostre amic Fèlix. ¿Vale? Ara mos ha agradat que entriguin els socialistes al govern d'Espanya. I a veure com els andalusos, que sempre han anat gratuïtament per les autopistes, los diuen que a partir d'ara pagaran. Com allà baix no tenen collons, aquí tampoc. I els interessos d'allà són igual que els d'aquí. Vos deixo el company Llorenç i Àngel i a continuar. Puto crac, eh? Sí. Veus? Home, això és sèrio. Home, a veure. En la seva persona. Tot el que m'heu estat donant compte, portem 3 anys i tot el moviment ha estat basat en diverses estratègies. Una era sensibilitzar a tots els municipis a la gent. Era els mitjans de comunicació donar les notícies i sobretot cada setmana vindre aquí donant-vos la cara de totes les novetats que hi ha i tot el que estem fent. Per a nosaltres aquestes assemblees informatives són bàsiques perquè molta informació arriba desinformada. Els mitjans de comunicació, alguns, tenen que respondre a interessos d'empreses. I naturalment vos faran sentir o vos faran dir o vos faran parlar i tot i vos faran creure que pagar tota la vida és necessari. Per tant, nosaltres per això estem aquí, per explicar-vos quina és la realitat. La realitat és que la unió de plataformes mos ha anat molt bé per a dependre que hi ha llocs que les autopistes han acabat la concessió i no hi ha hagut renovació i ha continuat sent de pagament. La AP8 porta 8 anys que ha acabat les seues renovacions i renovacions i una de les vegades ja no ha tingut cap renovació. I sabeu què estan fent? Pagar. I a més allí hi ha un tram que el gestiona la Diputació i en un preu mòdic de 30 euros anuals estan fent vinyeta. Això. Pagar per usar. És a dir, 30 euros al mes. Però alto d'un tram. En canvi, hi ha altres llocs que tenen una via que és completament gratuïta. Estem completament discriminats uns espais d'uns altres. Depèn de quins espais hi ha unes carreteres de l'hòstia. Els nostres companys de Tarragona són companys nostres. La partida de Diputació ve a ser Tarragona. Doncs allí tens l'autovia a la 11, allí tens un munt de rotondes, allí tens un munt de llocs per a poder aparcar. Per poder circular, en 2 carrils i alguns llocs en 3 carrils. A les nostres terres no tenim opció. Aquell si algun alcalde com el d'Altafulla i ell al seu tram, l'autopista allí, la paguem tots. Perquè aquell tram és un peatge a l'ombra. Aquell tram se passa sense pagar peatge, però el peatge el paguem entre tots. Per allí es pot circular. I ell és el que va sortint donant-nos exemple de com ha de ser el model austríac. A veure, les nostres terres porten més tiros pegats que ell. Ell ha anat a Madrid, s'ha distret una miqueta i ha depres molt. Se'n va als d'Àvila, els ho diu que vol l'autopista gratuïta. I després surt dient que paguéssim tota la vida. Polítics d'estos no en volem, ni aquí ni a cap lloc, i de tots els colors. I els ho han pegat canya a tots. Com sabeu, no hi ha cap alcalde del territori que mos estime. A la millor mos ho han guanyat, però perquè hem dit la veritat. Més de 140 ajuntaments del País Valencià han dit que volen l'AP7 gratuïta. Aquí, hòstia, també, tots els aproven. Però com ens diuen sempre, volen que sigui de pagament tota la vida, autopistes i autovies. I aquest missatge l'estem portant al País Valencià. Se queden parats perquè diuen, no pot ser, si ja s'acaba. Senyors, no s'acaba. I que haguéssim canviat de govern no significa que hem guanyat res. No vos equivoquéssiu. La Magdalena Álvarez, el 2006, va firmar-nos una sentència per fer el tercer tram de l'autopista. El tercer tram de l'autopista que va de Tarragona a Barcelona, aquest tercer tram
500 milions d'euros, va signar un document a l'estil Castor, assegurant-los-ho, el pas de trànsit del 2006, que era el punt més alt. Totes les empreses en aquests països han tingut crisis, veritat? Menys una. Abertis no ha tingut crisis, perquè va guanyar la sentència i l'estat espanyol, o sigui, tots vatros, heu de pagar 1.490 milions d'euros perquè l'empresa sí o sí cobra. Passes o no passes? Perquè vos penseu que estan destrossant aquesta carretera? Perquè estan assegurant sí o sí que anéssim tots per l'autopista. Estan enganyant a la gent en la construcció d'autovies. L'autovia i el xin serà gratis. A veure, si mos estan dient que mantindre l'AP7 no es pot perquè val diners i gratis no pot ser, i és lo tonto que em fa creure que l'A7 l'agafarem, expropiarem, la construirem i la deixarem de bades d'aquí 15 anys quan estirà acabada. Som tontos o què? Doncs així ens mos tractem. No, és que és l'únic tram que queda. Què collons queda el tram? Hasta la Jana, sí, de la Jana hasta l'aeroport de l'abuelo, què? En què es va, volant? Per què enganyen a la gent? Senyors, la Nacional 2, Girona, també se'ls ho va dir el mateix. No, no, els camions obligats. Sí, el que volen són els diners dels camions. Però és que el que volen és que primer vagin els camions obligats i després anéssim tots nosaltres obligats. Només ho fan per diners. No ho fan per res més. Però els diners és el que ens estan cascant. Som un territori que està molt cascat. La renta per càpita més baixa. Els municipis més empobrits. Aquí inversions no venen. Les grans hospitals i els especialistes ens han de desplaçar. Les universitats ens han de desplaçar. Els llocs de treball que es puguen pagar decentment, aquí, pocs. Per tant, estem lluitant per algo que és nostre. Una via que és nostra. I una via que l'estan utilitzant per enganyar-nos i fer populisme. Per agafar la pancarta i tots dir, doncs recordeu tots els que ens han dit que sí? Doncs a l'hora de la veritat, no els crec. I vos ho dic, ara que fàcil seria agafar i dir, veu, ja està. Jo conec moviments que veus, ja està. Ara, els nostres, què collons nostres? Si nostres no n'hi ha cap, si no treballen per nosaltres, i si no, que mos ho demostren, i quan mos ho hauran demostrat, me llevaré el gorro i diré, felicitats, en este, en este i en este. Però portem 3 anys aquí perquè no mos han respost. Ara, veurem si realment la pressió que estem fent per tots els puestos serveix per algo. Volem veure estos polítics que han entrat, que ara no podran tocar una hòstia perquè els pressupostos ja estan lligats i te diran que no poden, que no sé quantos, que és difícil, que ho mirarem, ho estudiarem. La paraula estudiar, segur que me la diran. Encomanaran un estudi per a veure la viabilitat. Igual ho demanen a les seqüències en el màster. No! Li agafaran i li demanaran algú més fàcil a una empresa que estirà d'Abertis. Però bueno, a això estem acostumbrats. Les autopistes ja les ha quedat Florentino. Ara veurem si els nous governs traguen, si aquesta coalició hi ha collons de pressionar. Això és el que hem de fer, pressionar a tots els partits polítics que agafin i diguen, nosaltres treballem pel poble. I ara és el moment de demostrar-ho. L'AP7 no és només per a nosaltres. Si nosaltres utilitzarem la 340, però nosaltres utilitzarem una 340 desaufec, sense tant d'agobio, en una carretera segura, sense fer falta fer rotondes. I és això el que volem, que la gent podrà circular tranquil·lament per una carretera en dignitat. I és només això el que volem. Però el que volem és que, tant que s'aplaudixen i s'abracen i de tot, que sembla que hagin guanyat algo, que ho demostren. Llavors ens abraçarem nosaltres també. Però nosaltres no volem enganyar ningú. Nosaltres no volem agafar i fer creure a la gent que perquè ara no està Mariano això està arreglat. Perquè no me crec ni a Mariano. Home, Ana Pastor va garantir que li llevarien la pell, vos recordeu? Ana Pastor estava segura que no pagarien... Mira si estava segura que va dir que les radials no costarien 1 euro. Collons! Normal. Claro, a ella no li costarà 1 euro. Ja no. Però ho pagareu tot vatros. Sí, per tant... I tu no pagaràs, tu, que m'hem anunciat anar, i tu no pagaràs. Perquè per pagar has de tindre diners, Rafael. Tu tens diners. No sempre et xafes, tu. Sempre et xafes, tu. Ai, collons. Nosaltres ho estem explicant. AP7, la traducció és apagar.
¿Vale? A la 7, a la 1, a totes. La P la volem llevar. Volem dir autovia 7. Això és el que volem. Ja n'hi ha prou. La P sobra. Perquè la P portava també un partit. També sobra, no? Pues que ho demostren si és veritat i que no es queden només en pactar com han pactat tota la vida. Perquè la AP7, els socialistes, la UCD i el PP van permetre que renovessin si sortia a concurs públic. Ara, que hi ha més matisos, que hi ha més colors, volem saber si els colors tenen força o els colors se diluïxen. Aquesta és la nostra força. I la nostra força és ara, ve el moment. Però, alto, fa 3 anys i han canviat no sé quantes vegades de govern, de votacions, allà, aquí. I al final jo no vos he d'enganyar. El problema que hi ha és que arriba un polític i ja té l'escrit fet, ja el té redactat. Va arribar aquí, i tan pront va arribar, va agafar i va dir: vinyeta, però com? Si encara no tens la cadira, ja estàs fent-mos pagar. Senyors, volem la veritat, però que m'ho la diguen. I sobretot, volem dignitat. L'única paraula que necessitem. Perquè la dignitat, per a tots, no la volem per a nosaltres. Nosaltres volem ser com qualsevol català, com qualsevol espanyol i com qualsevol europeu. Però nosaltres estem farts de ser els últims de tot. Estem deixats. I aquí el món polític passa olímpicament. Per tant, nosaltres els encoratgem i que sempre hi ha moment perquè canvien, perquè ho tiriguen, que surtiguen. I qui no, ho té fàcil. Només té que dimitir. Té que agafar i dir: senyors, no valc, me'n vaig pac a casa. Per a mi serà honrat. Una pregunta, sisplau. Només sempre parlem de l'AP7 gratuïta fins a l'Hospitalet de l'Infant. Per què no diem fins a Martorell inclusiu? Perquè el problema que hi ha és quan hi ha un tram que acaba el 2019, el desembre... Del 19. A veure, 31 de desembre del 2019, sí. Realment el 2020. El 2020. Vale? Este tram. L'altre tram, des de l'Hospitalet fins a la Jonquera, acaba el 2021, que serà el 2022. Nosaltres, el primer que tenim que fer és demanar este tram. Perquè, sí, perquè si no, ens agafaran i ens diran que recuperar la via en què ella té una inversió de 5.000 o 10.000 o 40.000 milions, i la gent va dir: no, home, claro. Però ara no. Inclús una cosa, que és el que nosaltres hem demanat. Volem veure el contracte. Segurament hi ha incompliment en els contractes i possiblement l'autopista és ja recuperada. Perquè... ara poden. Bueno... teòricament estic convençut de que no han fet les inversions necessàries com estaven estipulades a l'autopista, ni han fet les inversions que es tenien que fer, ni els preus que tenien que ser. Per què? Perquè no han fiscalitzat cap partit polític. Li tenen temor. Per què li tenen temor? Per què? Perquè estava la caixa detrás. Senyors, que no hi ha persones... que no hi ha persones... Vosaltres sabeu que arribar tard a un hospital perquè no hi ha hagut una via ràpida ha pogut significar una vida? Per a mi una vida val més que tota una empresa. Per mi, i a més, empreses que les ajudem. Molt bé, bravo, bravo. Campanes, campanes. Bueno, jo, com dieu vosaltres, que nos diga la veritat, hem tingut i heu sapigut dos historietes en el tema de seguretat a la posta i a l'Ammela, vale? Que mos han fet el bypass i han deixat que s'acerquen els camions damunt de nostre, hi ha hagut pressions, hi ha hagut una mica, se pot dir, esta deixadesa d'infuncions dels Mossos. I clar, al final ha arribat un moment que hem hagut d'agafar el telèfon i vaig trucar al cap dels Mossos i explicant-li, queixant-me de la situació aquesta, de que fins ara portem quasi 200 talls, tots han sigut pacífics, tots han sigut meritoris, i clar, el que no podem fer és que ara per quatre males gestions dels Mossos d'Esquadra, que això s'embruti una mica en el tema de que la gent vingui, salte i hi hagi alguna, al final hi haurà alguna agressió. Us he dit que el problema estava en que hi havia poques dotacions dels Mossos d'Esquadra i que en dos Mossos tots sols que no es fa seguretat.
Llavors han dit que mirarien d'augmentar, veus, com ara està passant detrás, d'augmentar els Mossos, paren el trànsit, paren la gent, i qui vulgui vindre a saber el que passa, de que ens queixem, doncs venen pacíficament i s'incorporen a la manifestació. Sí que m'han dit que ho havíem fet difusió al Facebook, això està molt bé, perquè sabem que ens estan seguint, ens estan mirant, de la mateixa manera que ens hem queixat. Això vol dir que cada vegada que necessitarem alguna coseta, si directament no ens escolten, ja sabem per quin mitjà hem d'utilitzar, que és la difusió, que és el Facebook, perquè s'enteren. Si no, no hi ha manera de que us ho arribi. El que faríem seria això. M'han comentat que si podíem baixar per temes de sol, per tema de calor, a 30 minuts els talls, tant a Amposta, a l'Ametlla com les cases. En principi, doncs, bueno, 30 minuts a l'estiu els baixarem perquè la gent que està atrapada, doncs, que puguin sortir, que tampoc anem a putejar ningú. Si porten aire condicionat. Sí, però bueno, també porten crios, porten animals i tot. Després, s'anul·la un dels talls, que és el tall del dia 23 de juny, perquè ens coincideix en la verbena de Sant Joan, i clar, a les 7 de la tarda és verbena Sant Joan, aquí... No passa res. Tirarem dos petardos, se pensarà que estem fent un cop d'estat i ens rebrem la lia d'emparda. Llavors, pues, este tall lo deixem anul·lat i passem pel següent. No res, gràcies a tots i a totes per vindre. Molt agraïts. La setmana que ve. A casa teua. La setmana que ve, el tall se fa a l'Ametlla. A la mateixa hora. Sí. I una cosa, esta vegada sí hem tingut un molt bon funcionament dels Mossos. Quan és que sí, també ho diem. Molt bravo. Molt bravo.